Les polítiques d'austeritat i eficiència hauran d'anar de la mà aquest any per tal que l'economia a Catalunya se'n pugui sortir. Així ho ha dit el president de la Generalitat, Artur Mas, durant la ponència al Fòrum Empresarial Sant Cugat Tribuna. Segons el president, Catalunya està sent exemplar en el procés de reconducció dels dèficits públics en un moment de decreixement econòmic en què altres comunitats estan augmentant el seu pressupost tot i el dèficit fiscal que pateixen. Artur Mas ha dit que per abordar la liquiditat de les institucions, totes les parts han de fer els deures. És molt important que si els governs i els països, per tant tots nosaltres, fem les polítiques obligades d'austeritat, d'eficiència, etc., els que han de resoldre aquests problemes d'estabilitat de la moneda, de liquiditat, de circulació del diner, els resolguin. Perquè si ens quedem només amb les polítiques d'austeritat i d'eficiència, però no ens resolen la base del sistema, que és una mica l'ABC per entendre'ns, no? Doncs volteu, llavors falla tot. Jo ja admeto que en aquest moment, encara que sigui dolorós, s'ha de gastar menys. Però allò que pots, has de poder-ho pagar. Mas s'ha adreçat al teixit empresarial present a l'acte i els ha recordat que ha de ser la petita i mitjana empresa qui faci l'esforç en innovació i internacionalització. En el capítol de reformes, el president Mas s'ha referit a diverses qüestions. D'una banda, l'agilització dels tràmits amb les administracions per les quals les lleis òmnibus afavoriran la descongestió. De l'altra, la reforma laboral. Artur Mas ha dit que faran costat al govern de l'Estat. Nosaltres, des del govern de Catalunya, donarem suport en aquestes grans reformes que es facin a nivell de l'Estat espanyol. Si podem, vull dir, per poc que hi puguem intervenir, per poc que siguin reformes ben orientades a criteri nostre, nosaltres tenim l'actitud de donar-hi clarament suport. Finalment, la reforma en el sector financer és, segons el president, obligada tant per les seves dimensions com per la capacitat de generar ofertes, ja que ambdues són insostenibles. Per últim, Artur Mas s'ha referit a l'europeïtzació de Catalunya. Segons el president, el World Mobile Congress, l'augment dels passatgers a l'aeroport del Prat respecte al 2007 i l'expectació que està generant el corredor mediterrani en el sector industrial europeu donen compte de que Catalunya ha de fer el salt cap a l'economia internacional. Un dels grans reptes que té en aquest moment l'economia catalana, un dels grans reptes, és que l'estat espanyol se'ns vagi quedant econòmicament cada vegada més petit. Aquest és un dels grans reptes. És més, jo crec que és on ens hi juguem més. Perquè si això és així, voldrà dir que hem estat capaços de donar-li la volta i que hem estat capaços de situar l'economia catalana definitivament en el món. De la seva banda, l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, ha aprofitat la visita del president per demanar la seva atenció a les necessitats de l'eix de la B30. A les necessitats que té la B30, ja no diria amb infraestructures, que també, però sobretot amb la capacitat de creació, de talent, d'innovació, de tecnologia que hi ha en aquest entorn. La segona petició que li faria és la reivindicació per a Sant Cugat de l'estació Vallesana del tren d'alta velocitat. El Sant Cugat Tribuna ha comptat amb la presència de bona part del teixit empresarial del territori català. Pocs minuts abans que comencés l'edició anual del Fòrum Sant Cugat Tribuna, Artur Mas ha visitat oficialment l'Ajuntament de Sant Cugat com a president de la Generalitat. Mas ha estat rebut, però, amb protestes i crits en contra de les retallades practicades pel govern de Convergència. Representants de la CUP, l'Assemblea de Joves de Sant Cugat, el col·lectiu antimilitarista de Sant Cugat i Mossos d'Esquadra han manifestat el seu desacord vers els ajustos econòmics, mentre que els treballadors de Hewlett-Packard, Delphi i Sharp s'hi han congregat per protestar contra el degoteig d'acomiadaments en aquestes empreses. Hem vingut aquí diferents col·lectius, però també ciutadans i ciutadanes, perquè volíem manifestar el malestar profund que tenim davant de les retallades i les polítiques de retallada de serveis socials i de drets socials, i també han vingut els companys que estan en lluita per diferents EROs que afecten a l'HP, a la Sharp i a la Delphi, i han vingut a protestar pels acomiadaments, pel que ells reclamen com a improcedents i necessaris. Precisament el regidor de la CUP a l'Ajuntament, Guim Pros, ha fet entrega al president Mas d'un escrit en què consten les 15 mesures que el partit considera fonamentals per sortir de la crisi. El president ha continuat la seva visita a l'Ajuntament i ha signat el llibre d'honor del consistori davant l'equip de govern i la resta de regidors municipals. A l'arribada a l'auditori on es celebrava el fòrum, el president tornava a ser increpat pels col·lectius protestants.